Avui us vinc a parlar d'una cosa que m'ha sobtat moltíssim i és quant cobren les Instagramers, o sigui, les noies que pengen fotos a Instagram, per cada publicació. O sigui, poden arribar a cobrar moltíssim. Bueno, ja sabeu que avui en dia no fa falta anar a una agència de models, sinó que amb les xarxes socials et pot fer molt famosa. És el cas de la Katie May, una noia molt guapa, que penjava fotos a Instagram i, mireu, va aconseguir 2 milions de seguidors. Clar, és una noia guapíssima, que a més cuidava molt els seus seguidors i tal. El problema és que, bueno, va morir fa un parell de mesos. Un altre cas, com aquest, és el d'una model que és curvy, o sigui, de talles una mica més grans, que les agències de model no la volien, perquè, clar, no era primeta. I a Instagram, doncs, va triomfar. A tothom li agrada. I ara és una model de veritat. Hi ha marques que la volen per ella. I, bueno, és guapíssima i, clar, segur que cobra moltíssim ara. Però, a veure, realment, quan cobren aquestes noies? Doncs, si ens fixem en noies més famoses, com la Miranda Kerr, que és una model professional de fa molts anys, doncs veiem que per cada post, o sigui, per cada foto, pot arribar a guanyar 25.000 o 50.000 dòlars. És moltíssim, això. O també, mireu, la Karlie Kloss. Fa res, fa unes setmanes va penjar una foto de Mango i vés a saber quan ha guanyat. Ja us dic, uns 25.000 dòlars només per una foto. Així que ja sabeu, si us voleu fer Instagramers, més o menys, així va.